Comença el Museu Nacional de la Ciència de Terrassa la segona edició de Som Elèctrics, jornades del vehicle elèctric. Les sessions tenen per objectiu mostrar i compartir nous models i experiències al voltant del vehicle elèctric. Durant tres dies s'abordarà la implantació del vehicle elèctric des de diversos àmbits. Almenys 5.000 persones treballen a la comarca en empreses multiservei, és a dir, que ofereixen diversos serveis que no guarden cap relació entre ells. Segons la UGT, aquests treballadors tenen un salari força més baix que si estiguessin acollits pel conveni col·lectiu del sector corresponent. En alguns casos, diuen, el sou pot ser fins a un 50% més baix. El sindicat demana que s'estableixi un acord marc per regular les condicions laborals d'aquests empleats. Fins al 30 d'abril es pot visitar l'Arxiu Tovella de Terrassa, un recull d'imatges i documents històrics de la mutualitat La Previsió. Porta el títol de La Previsió més d'un segle al servei de la ciutat. Fundada el 1908, aquesta mutualitat sense afany de lucre compta en l'actualitat amb més de 18.000 afiliats. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Avui és dimecres i fins divendres el NACTEC, el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, a Terrassa, organitza el Som Elèctrics. Es tracta d'unes jornades que pretenen mostrar i compartir nous models i experiències al voltant del vehicle elèctric. Durant tres dies s'aborda la implantació del vehicle elèctric des de diversos àmbits, com ara, per exemple, la sanitat, el seu servei de transport o, per exemple, en el sector empresarial i d'innovació. El NACTEC organitza la segona edició de Som Elèctrics, jornades del vehicle elèctric, que tenen per objectiu mostrar i compartir nous models i experiències al voltant del vehicle elèctric. Aquesta nova edició pretén apropar el moment actual del vehicle elèctric tant pel que fa a l'avanç en tecnologia i prestacions com a la realitat d'empreses que ja han incorporat models elèctrics a les seves flotes de servei i de treball. Cada un dels blocs s'adreça a un col·lectiu específic a través de la presentació d'experiències de vehicle elèctric en empreses del seu mateix sector que s'analitzaran en debat obert al final de cada sessió. Així, aquest dimecres s'ha fet el bloc Sanitat, Servei i Transport, en el que s'ha abordat l'impacte de la contaminació en la salut de les persones i la necessitat que, precisament, el sector sanitari faci una aposta real cap a models elèctrics en el transport col·lectiu o els serveis d'atenció hospitalària. Intentem donar a conèixer i explicar com afecta la mobilitat no elèctrica en el tema de la salut pública i com una de les respostes que s'hi pot donar doncs justament és el vehicle elèctric i la mobilitat elèctrica. La línia, la temàtica que vam encetar l'any passat explicant doncs, aquesta aposta pel cotxe i la mobilitat elèctrica és una de les línies estratègiques, una de les línies principals d'actuació del nostre museu. La jornada s'acaba en aquest divendres amb la darrera sessió dedicada a empresa i innovació, on s'introduiran els projectes integrals d'empresa que aposten per models sostenibles i vehicle elèctric. Canviem de tema. El sindicat de la UGT ha endegat una campanya per denunciar les condicions laborals dels treballadors de les empreses multiserveis. Es tracta d'empleats que abans tenien els convenis del seu sector, però que ara no tenen un marc legal específic. Almenys 5.000 persones treballen a la comarca en empreses multiservei, és a dir, que ofereixen diversos serveis que no guarden cap relació entre ells. Segons la UGT, aquests treballadors tenen un salari força més baix que si estiguessin acollits pel conveni col·lectiu del sector corresponent. El sindicat veu una coincidència en el fet que, d'ençà l'entrada en vigor de la reforma laboral del PP ara fa 5 anys, a la comarca s'han acomiadat 5.317 treballadors a través d'expedients de regulació d'ocupació. Uns treballadors abans protegits pels convenis del seu sector, però ara gairebé desemparats dins d'unes grans empreses multiservei sense un marc legal específic. Per això la UGT demana que s'estableixi un acord marc entre sindicats, patronals i administració per regular les condicions laborals, l'externalització i la subcontractació de serveis a tota l'administració pública. I també exigeixen al govern espanyol la derogació immediata de la reforma laboral. Però com que han vist que n'hi ha negoci, les empreses del sector de la indústria han aprofitat, com ho comentaven abans, per redimensionar les seves plantilles
i ocupar aquestes càrregues de treball, aquests llocs de treball, amb subcontrates, ja sigui amb empreses que tenen conveni propi o amb empreses multiservells. Abans ho fèiem a través de les CTTs. La UGT ha fet arribar a tots els ajuntaments de la comarca una proposta de resolució per a que aprovin els propers plens municipals. El sindicat també demana als governs locals que les noves licitacions de serveis incloguin clàusules que evitin l'adjudicació del concurs a empreses multiservei. Us parlem ara del Consorci Sanitari de Terrassa, on una unitat especial atén malalts crònics complexos a domicili. D'aquesta manera, el que s'evita és el que, per exemple, que el malalt vagi directament al servei d'urgències i es guanya eficiència en la gestió dels recursos hospitalaris. Més de 800 pacients estan dins aquest circuit d'atenció. El Consorci Sanitari de Terrassa va participar fa uns dies al 20è Congrés Nacional d'Hospitals i Gestió Hospitalària de Sevilla. Allà hi va presentar la Unitat Funcional d'Atenció a Pacients Crònics, que des de la seva creació, el 2011, ha permès reduir el número d'ingressos hospitalaris i les visites al servei d'urgències i ha augmentat el nombre de visites programades dels pacients crònics complexos. Com funciona aquesta unitat? Quan el malalt crònic es troba malament, avisa una gestora de cas que el visita a domicili. Allà se li fa una valoració i se l'atén al mateix domicili o, només si és necessari, se'l deriva o a l'hospital de dia o a un ingrés. D'aquesta manera, el que s'evita és que el malalt vagi directament al servei d'urgències i es guanya eficiència en la gestió dels recursos hospitalaris. Moltes vegades abans el metge de família i l'infermera feien el que podien, però moltes vegades aquesta resposta, com que no la podien fer bé perquè el metge de família té 36 pacients cada dia que visitar, etcètera, etcètera, la infermera 3/4 del mateix, moltes vegades aquell pacient havia d'anar a urgències, s'havia de derivar a urgències perquè no podíem assumir nosaltres aquesta complexitat. Ara tenim aquest equip que només fa això. El CST, en tot el seu àmbit d'actuació, atén 4.161 pacients crònics complexos. D'aquests, 823 estan dins d'aquest circuit de continuïtat assistencial formada per metges experts en cronicitat i geriatria. Aquest circuit, a més, detecta telemàticament quan un pacient se'l salta i va directament a urgències. És una unitat que ens comença a donar resultats i resultats molt bons, però és veritat que ha nascut en una època de retallades en tot el sector públic i a la sanitat ens ha afectat molt, i per tant, en la mesura que puguem també anar-la millorant de recursos, també podrem atendre més pacients i tindrem també millors resultats. El Banc de Sang ha presentat avui la campanya de Sant Jordi. Avui i demà tots els donants rebran un llibre com a obsequi i divendres una rosa. L'acte de presentació de la campanya ha comptat amb la responsable del servei, Maria del Mar Pujol, i la directora de les biblioteques de Terrassa, Maria Jaddal. El Banc de Sang recorda la necessitat de fer donacions, sobretot ara que, després de Setmana Santa, les reserves estan molt baixes. El Banc de Sang de Mútua de Terrassa està a la plaça del Doctor Robert i està obert de 9 del matí fins a les 8 del vespre. Sí, a tot arreu, aquí també. Ah, com no pots parar, doncs... Continuen les activitats per recordar, per commemorar els 25 anys de Jocs Olímpics a Terrassa. La torxa olímpica ha arribat a Decathlon Terrassa, la botiga especialitzada en equipació esportiva. La ubicació en aquest establiment respon a la Jornada Olímpica Solidària que es farà aquest dissabte. Continuen els actes commemoratius per celebrar els 25 anys de la Subseu Olímpica de Terrassa. Aquest dimarts, la botiga Decathlon ha estat la següent parada de l'expositor de la torxa olímpica, que hi serà fins diumenge, seguint així el recorregut per diferents entitats, establiments i institucions de la ciutat. Hi han estat presents el regidor d'Esports, Dani Nart, així com representants dels clubs d'hoquei, el president d'Hoquei per Terrassa, Francesc Salvatella, el director de Decathlon Terrassa, Rubén Fernández, i diversos olímpics terrassencs. La ubicació en aquest establiment comercial respon a la Jornada Olímpica Solidària que es viurà durant el proper dissabte 22 al recinte exterior de Decathlon. Arrencarà a les 10 del matí i s'allargarà fins a les 7 de la tarda, amb un extens programa d'activitats esportives que comptaran amb la participació de diferents esportistes olímpics. Així, qui vulgui apropar-s'hi podrà exhibir les seves habilitats amb un estic d'hoquei, participar en un concurs de bàsquet o practicar bàdminton i partits de bubble football, entre d'altres activitats.
L'acte central arribarà a partir de 3:15 del migdia amb una foto de família amb els olímpics agarencs i les autoritats. Tot seguit hi haurà una exhibició de partits d'hoquei amb esportistes locals que han participat en alguna cita olímpica. La jornada de dissabte està coordinada per l'Escola Joaquima de Badruna de Terrassa i el Moviment Olímpic Solidari, que encapçala l'agarenc Edi Tubau, 4 vegades olímpic. Compta amb el suport de Decathlon Terrassa, Hoquei per Terrassa i l'Ajuntament. Fins al dia 30 d'abril es pot visitar l'Arxiu Tubella de Terrassa, un recull d'imatges i documents històrics de la mutualitat La Previsió. Porta el títol de La Previsió, més d'un segle al servei de la ciutat. Fundada el 1908, aquesta mutualitat sense afany de lucre compta en l'actualitat amb més de 18.000 afiliats. Amb el títol La Previsió, més d'un segle al servei de la ciutat, l'Arxiu Tubella acull aquests dies una exposició sobre la història d'aquesta entitat d'assegurances socials. La mostra, que es podrà visitar fins al 30 d'abril, repassa el llarg i intens recorregut de l'associació agarenca entre la seva creació el novembre de 1908 i l'actualitat. I s'associen per formar una entitat que fos diferent de totes les altres, perquè no hi havia cap més entitat a la ciutat. Sí que hi havia entitats que cobrien en cas de malaltia i en cas de defunció, però no hi havia cap entitat que donés diners en cas de defunció. Documents i imatges històriques rememoren l'experiència centenària d'una entitat que va néixer amb el nom de La Previsió Terrassense, com una associació benèfica de socors mutus. Actualment, l'agrupació compta amb més de 18.000 mutualistes i, tot i que la cobertura funerària segueix sent el servei principal, la seva oferta s'ha diversificat cap a una atenció integral a les famílies. Quan hi ha la defunció, nosaltres anem amb ells a la funerària, anem a ajudar-los a fer tota la tramitació de quin tipus de caixa volen, quin tipus de flors, com ha de ser, diguem-ne, la música, en fi, tots els tràmits que han de fer amb la societat social, etc. I d'això ens en cuidem tot. O sigui, ells es poden dedicar precisament a això, no? A despedir-se, a acomiadar-se d'aquella persona estimada en aquells moments que són tan difícils, no? La historiadora Mariona Vigués i la fotògrafa Montse Saludes han estat les comissàries de l'exposició. De fet, a finals d'aquest any, Vigués presentarà un llibre que recull els capítols més memorables de La Previsió, una de les entitats més antigues i heterogènies de la ciutat. L'interès al fer llibre i l'interès a fer l'exposició és que hi hagi relat de ciutat al darrere, no una visió només endogàmica de l'entitat i prou, sinó l'entitat vinculada amb la ciutat, i la gran feina del llibre és què passava en aquest any, perquè en els associats a La Previsió els hi passa això tan bo o perquè els hi passa això tan dolent. En l'actualitat, La Previsió Terrassenca és una mutualitat sense afany de lucre, la qual comptarà properament amb una sala de vetlla ubicada a la Rambleta del Pare Alegre. L'exposició sobre la història de l'entitat es pot visitar de dimarts a diumenge, de 7 a 9 de la tarda. L'escriptor afincat a Matadepera, Jaume Cabré, ha presentat el seu nou llibre de cara a la Diada de Sant Jordi. El seu títol és Quan arriba la penombra. Es tracta d'un recull de 13 relats amb la figura de l'assassí com a denominador comú. Més d'un centenar de seguidors de l'autor terrassenc han assistit a l'acte que s'ha fet a la BCT. Més d'un centenar de seguidors de Jaume Cabré i de la Bona Literatura han assistit aquest dimarts a la presentació del nou llibre de l'escriptor terrassenc. Quan arriba la penombra és un recull de 13 contes farcits de detalls, situacions i personatges amb la figura de l'assassí com a denominador comú. Publicada en català per l'editorial Proa i en castellà per Destino, la nova obra de Cabré es ven a les llibreries des del 5 d'abril. Quan arriba la penombra és el primer títol de ficció des de la publicació de Jo confesso, ara fa 6 anys, pel qual Cabré va rebre nombrosos reconeixements. Mai sé què és el que em porta a escriure. Em descobreixo escrivint i llavors doncs, escric. No ho racionalitzo, ni ho vull racionalitzar. Per tant, arriba un moment que després d'haver fet el Jo confesso, que era una novel·la molt llarga, em venia de gust fer una cosa, relats més breus, per descansar, segurament, però també cansa. La presentació del nou llibre s'ha celebrat a la Biblioteca Central en un acte en què també hi ha participat el crític literari Jordi Marrugat i l'editor terrassenc de Proa, Josep Lluc. En el col·loqui posterior, el públic assistent ha pogut participar de manera directa, tot esbrinant alguns dels detalls més curiosos que s'oculten darrere del traç de la ploma del seu escriptor preferit. És molt divertit perquè aprenc coses del que diuen els lectors, del que pensen, o fan preguntes que fan rumiar.
te fan rumiar la resposta, eh? I per tant ho trobo molt interessant. M'ho he passat molt bé, espero que el públic també. Entre les nombroses obres de Jaume Cabré destaquen alguns títols com Senyoria, La Teranyina o Les veus del Pamano. L'any 2010, Cabré va rebre el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, atorgat per Òmnium Cultural, i el 2014 va ser distingit amb la Creu de Sant Jordi. L'acte ha acabat amb una llarga cua de lectors, tots ells amb un exemplar del llibre a les seves mans i amb la il·lusió de rebre una dedicatòria firmada per un dels grans noms de la literatura catalana. Avui acabem amb el nou treball del grup de rumba de Terrassa i Matadepera, Caipirinhas Rumberos. Es tracta de Surt al carrer i Sigues feliç, que es va presentar el passat dia 1 d'abril. El nou àlbum inclou dues cançons, Surt al carrer i Mil trossets, plenes d'alegria i vitalitat, que pretenen ser un crit a la vida i a la felicitat. Surt al carrer i Sigues feliç es pot escoltar també des de Spotify. La presentació oficial del nou treball serà el 29 d'abril a la Sala Factoria d'Arts de Terrassa. Arribem ja al final de l'informatiu al dia. Gràcies per estar amb nosaltres. Que vagi bé, bona tarda. Ànima viatgera i passió d'aventurera, fes del món un parc de jocs particular. Que la força que canvia el món sigui el riure que tot ho pot. Que tots junts trencarem les fronteres, agafant de la mà tot cridant. Aquesta passió. I que el temps no ens perdoni la por. I que el temps no ens perdoni la por.